Nova proposta lúdico-gastronòmica a Avià. Aquest dissabte, el Parc del Tossal acollirà la Novemberfest, la primera festa de la cervesa del poble. L'objectiu és omplir d'activitats la zona, barrejant tas de cervesa, música en directe, tas de productes i tallers per grans i petits. La festa l'organitza l'entitat L'Horta de Cal Faneca. La Novemberfest començarà a les 11 del matí amb un taller de cervesa artesana i activitats per la canalla, com jocs gegants, etc. Tot això combinat amb parades de productes d'artesania, alimentació i begudes, amb servei de barra per tastar cerveses artesanes. De les 12 a la 1 del migdia hi haurà la denominada Happy Hour, la presentació de la cervesa artesana Cornelia Tecnopunk, elaborada amb llúpol d'Avià i malta de la comarca del Segrià. A les 2 del migdia s'oferirà un dinar popular a base de caldo, tastets, xistorres, per una banda, i menú vegà pels qui ho prefereixin. Els tíquets del dinar es poden comprar anticipadament al Bar Padró i a l'Ateneu d'Avià o bé a l'Ateneu Llibertari del Berguedà, a Cal Corneta de Berga. Una de les propostes més innovadores de la fira serà el denominat bingo musical a les 4 de la tarda, animat per l'equip del programa Les Notícies, de Ràdio Pinsania. A les 6 de la tarda i fins a les 12 de la nit hi haurà música en directe amb diferents punxadiscos.